Anem al punt 7 del temari, anem a parlar de nombre mixt. Un nombre mixt està íntimament relacionat amb el concepte de fracció impròpia. Són fraccions que són més grans que la unitat. I un nombre mixt estaria format per una part entera, un nombre natural, i després la part decimal expressada en forma de fracció. Si us en recordeu del punt anterior, quan representàvem 13 vuitens de manera gràfica, el que fèiem era representar 8 vuitens i després ens quedaven 5 vuitens. Aquest 8 vuitens seria una unitat sencera i després ens queden 5 vuitens que seria la part decimal. Doncs aquesta és la idea del nombre mixt. Tenim una part entera, 8 vuitens, és a dir, una unitat sencera, i després no arribem a tenir-ne una altra unitat sencera, sinó que tenim 5 parts de 8 i ho expressem a la forma 1, 5 vuitens. Com podem passar de fracció a mixt? Molt fàcil. La idea seria veure quants quarts d'aquests, quantes unitats tenim en 27, quants quarts d'aquests tenim en 27. I per fer-ho el més ràpid és dividir. Si dividim 27 entre 4 ens dona 6. Per tant tindrem 6 unitats. 6 per 4, 24, i fins a 27 falten 3, és a dir, ens faltarien 3 quarts. Per tant, podem dir que per passar de fracció a nombre mixt el més ràpid és dividir. El quocient seria el nombre natural, la part entera, i després amb el residu i el divisor faríem la part fraccionària. Per tant, això ens donaria 6 3 quarts. Torno a repetir, dividim 27 entre 4 i ens dona 6 unitats senceres. De 24 a 27 van 3, per tant ens sobren 3 quarts encara. Molt bé, aquí ho tenim en forma de representació gràfica. Tindríem 6 unitats senceres en forma de quarts, 4, 8, 12, 16, 20, 24, i fins a arribar a 27 ens quedarien 3 d'aquests quarts. Per tant, serien 6 unitats i 3 quarts. Si fem el procés a la inversa, si volem passar de mixt a fracció, la idea és la mateixa. És a dir, per exemple, si tinc 5 unitats d'aquestes, tinc 5 unitats en forma de terços. Per tant, 5 per 3 tindria 15 quadradets d'aquests. Més 2 que sobren ens donarien 17 terços. Per anar ràpid el que fem és multiplicar i sumar. 3 per 5, 15, més 2, 17 terços. D'acord? Una miqueta aquesta seria la idea. Doncs fins aquí el concepte de nombre mixt. Al proper punt del temari parlarem de fraccions equivalents.